sinó amb fuel oil. Well, the cause it is noble and the cause it is just. We are ready to pay with our lives if we must. Gonna ride across the river, deep and wide. Right across the river to the other side. Podem veure una locomotora tipus Mikado en el centenari de l'estació de Sant Vicenç Calders. I'm a soldier of fortune, I'm a dog. Com veieu, els eixos motors estan acoplats per bieles. D'aquesta manera pot arrossegar vagons. It's the same old story with a different name. Death or glory is the killing game. Gonna ride across the river, deep and wide. Right across the river, to the other side. Està construïda l'any 1952 a Anglaterra i pot anar a 90 km per hora. Aquesta locomotora és del sistema Garrett. Porta dos grups d'eixos motors, és a dir, dues màquines en una.
Té les rodes petites, la qual cosa la feia apta per remolcar trens pesats de mercaderies. I'm just an aging drummer boy, and in the wars I used to play, and I've called a tune to many a talking session. Now they say I am a war criminal, and I'm fading for the preaching my confession. I'm legalized rubber. Actualment serveix de tren turístic. Never hit like a thief. Rewritten history with my armies and my crews. Invented memories. I did burn all the books, and I can still hear his laughter, and I can still hear his song. The man's too big, the man's too strong. Els trens d'avui dia són elèctrics, nets, ràpids i còmodes. Inclús els de via estreta s'han modernitzat i ofereixen serveis impensables ara fa pocs anys, com per exemple l'aire condicionat. Amb aquests vagons moderns, els viatges llargs es fan agradables. El talgo és un invent espanyol que té un sistema pel qual es pot guanyar rapidesa en trajectes amb moltes curves sense que el viatger pateixi incomoditats degudes a la força centrífuga. Darrerament ha sortit un nou model de tren talgo que s'anomena pendular. Perquè les conegueu, us mostro una màquina dièsel. Can't get no sleeves for my records. Can't get no laces for my shoes. Can't get no fancy notes on my blue guitar. I can't get no antidote. L'any 1992, trens com aquest, el TGV francès, correran pel nostre país a més de 250 km/h. Molt aviat entrarem a l'era del ferrocarril del futur.
Per molins també de vegades passen trens de vapor.